El camí Ignasià o el camí de Sant Jaume són tot un secret que acaben de la millor manera. Benvinguts al Bages. Diuen que Sant Ignasi va arribar a Manresa per aquest mateix pont ara fa 500 anys i es va enamorar tant de la ciutat que s'hi va quedar vora un any, deixant-hi una forta petjada que ha convertit Manresa en una ciutat universal. Des de llavors, són moltes les persones que han visitat la ciutat de Manresa i les que vindran. Quan arribis a Manresa, atura't a l'Oller del Mas, una fortalesa de l'any 964, reconstruïda en un conjunt gastronòmic i vitivinícola excepcional. Ei! Ei! Qui sou vosaltres? Quan vinguis a Manresa, no oblidis reservar visita i descobreix el carrer del Vals. Un viatge a la Manresa medieval. Qui dius que ha de venir? Per acabar, no marxis de Manresa sense tastar els seus plats increïbles. Que combina tradició i modernitat. Manresa, segur que t'agradarà.